Soc Miquel Àngel González, metge especialista en anestesiologia i reanimació, i això és un dia amb mi. Hola, bon dia, Marc. Què tal? Com anem? Què ens depara avui? Doncs avui, mira, a mi em toca, en comptes d'estar reanimació, avui em toca quiròfan i avui estaré una intervenció que és una repròtesi de genoll sèptica, que és una cirurgia gran que pot ser complexa per al pacient i per a la cirurgia. Ara, si m'acompanyes, anirem a veure el preparatori, tota la informació clínica del malalt, perquè l'anestèsia no comença a quiròfan, comença aquí, amb la informació que han fet els companys, que fan un anàlisi mèdic de tots els antecedents que té i totes les possibles repercussions que pot tindre la cirurgia i la seva morbiditat que ja té. És un resum dels fàrmacs que pren i tota la patologia, intervencions i les analítiques que són importants per saber des d'on partim. En aquest cas és un pacient que té uns antecedents dintre dels estàndards, no té massa patologia associada, una hipertensió, una esofagitis i un deteriorament de la funció renal possiblement vinculat a tots els fàrmacs que ha pres per la infecció de la pròtesi de genoll. Amb aquesta informació ja podem avaluar els riscos que té el pacient per al tipus de cirurgia i per la seva patologia, ja començar a planificar una estratègia avaluant els riscos per avançar-nos en cas que hi hagi un problema i una complicació, tindre tot preparat i resoldre, per no córrer innecessàriament. El quiròfan 4, que és el que m'ha tocat avui, i a veure si hi ha l'equip, que ja estaven preparant les coses. Com anem? Bon dia. Bon dia. Hola, com anem? És un home de 74 anys, és tot el primer i segon temps conjuntament, d'antecedents no és al·lèrgic, pren medicació per la hipertensió i per una malaltia diverticular, i té els antecedents de la pròtesi de genoll del 2019 i 2023, que li van fer dues intervencions. D'analítica està molt bé, no té anèmia, té una hemoglobina molt aixecada, llavors el risc de transfusió serà més baix. La planificació que he fet d'estratègia serà fer bloquejos, el femoral i femorocutani com a mínim, l'IPAC és possible que no, perquè si té la pròtesi està infectada no m'agrada tocar, llavors per garantir tota l'analgèsia, després de fer bloquejos sentarem, farem una intradural en posició de sedestació i després farem una general per la durada i possible agressió quirúrgica, d'acord? Sondatge vesical, una via llarga de 30 centímetres, de 2 o 3 llums en funció de les vies pèriques que algú fem, i en comptes d'agafar una artèria, com no té patologia i farà un temps d'isquèmia, imagino, si ho podem evitar, respectem l'artèria per no punxar-la i farem un altre tipus de monitorització hemodinàmica partint del tot controlat. D'acord, equip? Alguna dubte, alguna pregunta? No? Doncs calleu per sempre, Perfecte. Ara, anem. No està instaurat totalment al servei, no és un protocol estricte, però sé que jo des de fa molt de temps ho faig perquè és el meu equip i jo sóc el seu equip també. Tothom al quiròfan sap el seu rol, té unes tasques molt repartides, però hem de compartir tota la informació i navegar tots al mateix rumbo, perquè el centre es posarà aquí, serà el pacient i hem de cuidar-ho entre tots. I am Dr. González and Dr. Iribaren, physician of anesthesiologist, okay? Diré que le haremos un bloqueo. Y after, general anesthesia, because after analgesia, perfect, okay? ¿Sí? ¿Más o menos me ha entendido bien? Ava, ¿te gusta Ava? Ava. ¿Ava va bien? Sí. ¿Sí? No es Ludovico, pero Ava está muy bien. Hombre, perfecto. What is the side? Right? Que también vean el trabajo nuestro y todo lo que hay y el futuro que sois vosotros. Un sistema de suero manual, un sistema de suero manual, el de pera. La perita. Efectivamente, ya empezamos, cuando conectes el suero y sea funcional, empezamos la sedación. Estem preparant per al pacient, per a l'analgèsia postoperatòria, que tingui la més coberta possible, perquè és una cirurgia que pot ser molt dolorosa. Totes les anestesis locals per fer bloquejos de les extremitats inferior i després ja farem una altra tècnica per reforçar aquesta analgèsia. L'objectiu és que el pacient estigui segur i vigilat durant tota la quiròfan, però també es preocupa el posterior. Ha de sortir confortable, en les millors condicions i dintre del confort i de l'estabilitat clínica el dolor és molt important. Llavors, un dels esforços més grans que fem és incentivar l'analgèsia el més perfecta possible. This whiskey is good. I like whiskey. Open your mouth, please. Exit the tongue. More. Okay. Neck for up. Okay. Perfect. Fa molt temps que està la resi. El resident d'anestesiologia, des que comencen, des del primer dia, sempre estan supervisats en una junta d'anestesiologia, però comencen a aprendre tècniques. O sigui, han d'estudiar el que és la base de l'anestèsia, que és la fisiologia, la fisiopatologia i tots els fàrmacs. I a la vegada desenvolupar les habilitats tècniques suficients per aplicar les anestèsies en quiròfan o la reanimació en malalt crític o en les cures postquirúrgiques. Ara, el que farà l'ASIER serà buscar ecogràficament el nervi que hem de bloquejar i amb un neuroestimulador confirmem que està
en el lloc que toca, no intraneural, sí perineural, per respectar la integritat del nervi, però que sí que faci efecte per anàlisi postoperatòria. Som la pedra angular de tota la seguretat clínica, de tota la medicina perioperatòria. Comença, el que hem dit abans, la història que es fa en la consulta, dintre i en el post. En comptes aquí amunt, entra aquí, ¿vale? Porque si no, esta es la fascia lata y esta es la ciliaca, y a veces nos ponemos encima, damos un estímulo, pensamos que está y estamos iliofascial, que la dosis tiene que ser mayor, ¿vale? Entonces, si este es el nervio que hemos identificado, éntrame más lateral para que la difusión sea en forma de semiluna lateral y que lo embargue todo. Bien? Ara, penso que vas millor, no? Para lateral, molt bé, molt bé. Quan dones el clic, aplana una mica, veus? Sí. Mira, veus, el reflexe està perfecte, doctor. Confortable, no hi ha parestèsia ni disestèsies, la imatge ecogràfica es difon com volem i el neuroestimulador ens han garantit que està la punta de l'agulla on ha d'estar, entre la imatge i el neuroestimulador. Això és com un francotirador. Has de tindre diverses referències per garantir el projectil, en el nostre cas l'anestèsia local, vagi on ha d'anar. Molt bé, perfecte, pas perfecte. Allà de l'altre, el cerebrocutani. Doctor, molt bé, li posaré més que un aprovat, Vale, retira una mica i aplana i ves a buscar al centre de l'estructura. Ja està, perfecte. Vale, inconvenientes, es una rodilla operada, reoperada, las estructuras pueden estar anómalas. Si vemos demasiado edema o líquido, no haremos este bloqueo, ¿de acuerdo? Piensa que vamos a bloquear los nervios geniculados de la cámara posterior de la rodilla, por lo tanto no se ven. Vamos a bloquear la zona geográfica anatómica donde se distribuyen. Entonces vamos a coger el fémur, busca la arteria y la vena, ¿vale? Ahí es el paquete vascular, confirmado. Vas a entrar por esta parte lateral, vas a ubicarte tocando el fémur, periósteo, retiras un poco y tiene que estar debajo de los vasos sanguíneos para que se difunda, y ahí están todos los nervios geniculados de la cámara posterior de la rodilla. Y tranquilidad, que primero es fisiológico, ¿ves? Y levanta la estructura vascular. Entonces ya sabes que tenemos la aguja aquí atravesada y estamos en la parte de la cámara posterior, por eso es fisiológico, ¿ves? Ya garantizamos que se va a difundir bien. Seguridad siempre en todas las técnicas que hacemos. Dona gust no tenir res d'informació o què? Sí, és una passada, és molt bo. Ja havia estat a vegades, l'he vist a reanimació, postguàrdia, com fa la transmissió de la informació d'altres pacients que estan en la unitat de crítics, als companys perquè parlem entre nosaltres, i sempre que hi ha residents, que tots són bons, perquè realment estan motivats, però si hi ha gent com ell que té una especial motivació, hi ha diversos, però ell és un d'ells, que té una especial motivació per aprendre i lluita i fa sacrificis, no? Perquè de quedar-se més hores si és necessari, que veus que estudia de més, escolta, més docència, tot el possible. Estem obligats a formar els residents cada any millor. Cada generació té que ser millor que l'anterior, si no estem fracassant. Ells han d'aprendre el que van trigar nosaltres 5 o 10 anys, si ho poden aprendre un any, millor. Millor per ells, millor per la societat i millor per als pacients. És l'única forma d'avançar. Això no es tracta de protagonismes docents ni heroicos, sinó de responsabilitat. Em motives a mi a ser res, sí, ara. Doncs ja saps. He d'estudiar uns anys. Has d'estudiar medicina y el MIR. Neck, down, arms, cross, ¿ok? Ahora está sedado, el pobre, entre mi inglés nivel de Star Trek Klingon y la sedación, le volvemos a repetir todo. Quants anys portes aquí, Miguel Ángel? Aquí, des de l'any 2000. Vaig acabar la carrera al 93, ja fa molts anys. Vaig anar a fer el servei militar i llavors vaig presentar-me al MIR. Vaig agafar una plaça de metge de família a un hospital comarcal de Pozo Blanco, en Córdoba, i vaig estar 3 anys meravellosos allà aprenent molta medicina i molta medicina d'urgències. La UCI més propera estava a 90 quilòmetres i més d'una hora i mitja en cotxe i era bastant resolutius i feien guàrdies de tot. Després vaig tornar aquí, som d'aquí, la meva dona i jo, i la meva dona volia tornar a Catalunya i llavors van tornar a Catalunya. Jo estava molt bé allí, però aquí vaig trobar-me també molt bé. Vaig començar a treballar de metge de família i vaig veure que m'agradava molt l'hospital i tot el vinculat al pacient crític. Vaig tenir la sort que em van deixar rotar per anestèsia, perquè el vaig demanar jo, perquè era una petita reanimació i volia veure una cosa que a la carrera no havien explicat res, almenys en aquella època. I em va agradar moltíssim. I ells mateixos em van convèncer de que podia servir i que agafés una d'aquestes especialitats i si fos a Catalunya que es quedaria molt ben format. Així ho vaig fer, vaig treure una molt bona nota de MIR, vaig treure entre els 600 primers perquè el que havia estudiat de metge de família va anar-me molt bé i vaig agafar el Vall d'Hebron i des de llavors estic aquí. Molt content de la residència, dura, moltes guàrdies i molta pressió, amb 2 nens també. Jo vaig vindre una mica gran, ja vaig tindre un nen, una nena d'R1 i d'R4 adjunt de primer any al nen, però no ho canviaria per res. Molt content, molt agraït a l'hospital i al servei per la meva formació.
Ara el que farem serà una altra tècnica anestèsica, ja no sols per a l'intraoperatori, sinó per a garantir que amb els bloquejos que hem fet i aquesta morfina que col·locarem intratecal, és a dir, al costat de la mèdula espinal, el control del dolor sigui perfecte o el més perfecte possible en una cirurgia que és bastant dura per a un ésser humà. L'hem posat anestèsic local a la pell i en un plan una mica més profund dels lligaments, perquè la punxadeta, aunque l'agulla és molt prima i molt flexible, molesta una mica més l'introductor. Llavors fem sobretot aquesta part perquè no li molesti el menys possible. I ara en aquesta agulla que és molt tova, entrarem a l'espai supraaracnoide, que és el que intentarem fer. Señor Juan está doblado. No, digo que le falta espacio. Ahora. Perfecto. 50% de la técnica, el celador. La posición del paciente y el celador. Si él no lo coloca bien, nosotros no podemos trabajar. ¿Ha visto el movimiento que me ha hecho con él? Un poco de flexión, me ha permitido entrar. Líquido cefalorraquídeo, no hace falta, pero compruebo siempre que no me he movido para garantizar que todo lo que quiero poner va a su sitio. Perfecto. Equipo, vamos a hacer la inducción de anestesia general para intubarlo. Plana laringoscopio directo con intubación orotraqueal número 8. En caso de que no vea lo suficiente, el videolaringoscopio, que lo tenemos aquí ya preparado. ¿Me lo has confirmado, no, Rosa? Perfecto. En caso que no fuera posible intubación orotraqueal, ventilación de rescate y preparamos una mascarilla laringia y gel del número 4, ¿de acuerdo? Y se pide ayuda a la mínima que no podamos o ventilar o colocar el dispositivo supragglótico. No es esperable, pienso que lo haremos, pero como el protocolo de seguridad que hacemos siempre. ¿Ok? Hago la inducción yo, usted preoxigene y después cambiamos las manos, se pone ahí e intubo yo. Tradúcelo tú porque sabe más inglés que yo y así el hombre va a entender. Que aproveche ahora con la anestesia general y que sueñe con quien quiera o con lo que quiera, que no se lo diremos a nadie. Eso va muy bien siempre. Y que cuando vayamos a despertarle, que respire hondo y abra la boca y ya está. Tot això no se'n recorda. No, però ara sí. Molts fàrmacs fan un esborrament, fan una anestèsia inclús anterògrada d'uns minuts. És possible que potser no se recorden els bloquejos que hem fet ni la intradural, alguns pacients sí, altres no, però sí que és molt important que sigui l'últim pensament que tingui, l'última ordre sigui aquesta. I realment la meva experiència sí que diu que ens ajuda. Good travel! Hem fet una inducció d'una anestèsia general que és com si fes un coma induït perquè el cervell estigui desconnectat, no faci cap moviment i estigui tota la musculatura relaxada. Es fica un hipnòtic, es fica un relaxant muscular i es fica un analgèsic endovenós per fer un escut per col·locar la ventilació mecànica i que respiri per ell tota la cirurgia. I després hi haurà un manteniment de l'anestèsia. Una intervenció quirúrgica és obrir i és una agressió quirúrgica. I l'anestèsia és un escut que protegeix en totes les esferes cardiovascular, respiratòria, renal i cerebral. I després hem de retornar-ne a les condicions basals que tenia. Ha de sortir en les mateixes condicions o el més semblants possibles. Ara el que estem fent és una ventilació assistida, ha deixat de respirar, està inconscient i no té cap estímul ni capacitat per respirar per ell mateix. La seva vida depèn de nosaltres. És una maniobra que pot ser utilitzada tant per anestèsia com maniobra de rescat en cas de malalt crític o d'aturada cardíaca. No hi ha secrecions, està tot net. Ara hem de vigilar la repercussió hemodinàmica que ha de tindre perquè tots aquests fàrmacs s'inestabilitzi perquè és un efecte col·lateral de quasi tots els fàrmacs que utilitzem. Hem titulat anestèsia, però igualment la vigilància contínua de la valoració hemodinàmica i respiratòria. Veiem que està ben ventilat, ben oxigenat i ara comprovarem que la tensió no ha baixat per no prendre cap acció més. Abans de tancar, la protecció ocular doble amb pomada i posem un mossegador, sobretot per al moment de desintubar, que protegeix les dents, les genives i la llengua, al costat del tub orotraqueal ben visible i que és confortable i el pacient no nota res. Llavors col·locarem una via llarga per fàrmacs o, per si és necessari per sagnat, posar un suport vasoactiu, un fàrmac que garanteix la pressió arterial que el cor continuï bategant i que pot tenir la principal complicació un sagnat important. Portem 2 hores, de 7:30 a 9:30, I mira tot el que hem fet. Exacte, perquè ja veieu que la medicina preoperatòria comença molt abans de que el pacient inclús arriba a l'hospital. Aquesta temperatura, ja veieu, un pacient ja té tendència a l'hipotèrmia només entrar a quiròfan. Hem de fer totes les mesures possibles per mantenir la temperatura el més propera a la normalitat. Per què està fred? Perquè està immòbil, està exposat i després, durant la cirurgia, tot el que sagna, la pèrdua de sagna també fa això. Llavors utilitzem sueros calents, un calentador de suero calent que ens serveix per infondre amb aquest calibre quan el connectem. Inclús amb això garantim que pugi la temperatura i que no faci una hipotèrmia per als fluids. I això ens ajuda una mica. I després tenim mesures físiques per sota com per sobre. Nosaltres en vigilem qualsevol canvi que passi a la monitorització del paràmetre que sigui per avançar-nos a qualsevol problema abans de que apareguin. I això és clau en la seguretat del pacient.
va tot en ordre, les constants estan mantingudes estables i comprovem que tots els moquetxos i l'anestèsia que l'hem fet és totalment efectiva. No hi ha ni cap resposta fisiològica ni del pacient. Ja hem tret una analítica abans de que facin els talls i sapiguem des del punt de vista metabòlic, dels ions i de la glicèmia i de l'hemoglobina, d'on partim, abans de que facin res la cirurgia. I amb aquests paràmetres de monitorizació contínua, tant hemodinàmica com respiratòria, i una que agafarem una monitorizació més avançada i els paràmetres analítics, tindrem el pack complet de totes les dates per analitzar-les i triar quina és la millor opció per mantenir l'anestèsia i les cures del pacient perquè arribi a port segur. Soc el doctor Carrera, el cap de la unitat de cirurgia reconstructiva i sèptics, i aquest és una part del meu equip que són una preciositat tots ells, en tots els aspectes. I avui estem fent un recanvi d'una pròtesi per una infecció, que és una patologia que fem molt sovint. De fet, és una de les nostres patologies referencials, de les quals som CESUR. I res, pues aquí echando la mañana, com diuen. Som CESUR des de l'any 2012 i som una unitat pionera amb el tractament d'aquesta patologia. No només aquesta, sinó també el que és la reconstrucció òssea, allargaments, transports, etc. Està anant tot, com hem dit abans, perfecte, sense cap incidència, i hem completat totalment la monitorització. La monitorització estàndard hemodinàmica, de profunditat anestèsica, de saturació, freqüència cardíaca, la tensió arterial i tots els paràmetres respiratoris que en garanteixen que s'està inflant i desinflant correctament el pulmó. A més, hem escollit un altre monitor que es dona una monitorització avançada, però no invasiva. En un de dalt ja podem veure com funciona el cor segon a segon, batec a batec, si ens falta volum o si falta un suport vasoactiu. Hola, soc la Rosa Fraile, infermera de quiròfan de trauma de Vall d'Hebron. Soc la infermera referent de l'equip de sèptics. Avui estic circulant i estic amb la meva companya la Lídia i la Tània. I allà tenim a la meva alumna de grau, que es diu Laia, i la meva companya TCAE, que es diu Àngels. En quin punt ens trobem, Lluís? Ara estem amb el punt de que hem acabat la fase bruta, que és retirar la pròtesi, retirar tot el material. I ara ho canviem tot, com si comencéssim una altra cirurgia, per passar a la fase d'implantar una nova pròtesi. Però és fonamental canviar-ho tot. Presento al doctor Puig, Nacho para los amigos, que és el metge que està encarregat de la reanimació i que després traslladarem aquest pacient, intubat o no, ja veurem com va la cirurgia, a la unitat de cures postquirúrgiques més avançades que tenim, que és la reanimació, que està a la segona planta, i ell rebrà el pacient. Ser metge, això té una història infantil. Personalment vaig trencar-me un braç, vaig tindre complicacions, va fer un síndrome compartimental, una osteomielitis del braç, quan tenia 6 anys. I vaig estar ingressat en un hospital gran. Inclús vam dir al meu pare que volien tallar-me el braç, eren altres temps, fa més de 50 anys això. I vaig obsessionar-me de que volia que no passés a una altra persona. Una xorrada infantil, però que es va mantenir en el temps. Tota la meva vocació va anar-se cap allà, no tinc cap familiar metge i amb molt d'esforç i sacrifici pels meus pares i jo estudiant en beca, perquè vinc d'una família humilde però que estic molt orgullós, ho vaig aconseguir. Lluís, què falta ara? Ara vaig a fer la ròtula i ja cimentarem i tancar. Una horeta i alguna cosa? 12 a 1:30. Vale. La cirurgia ja s'està acabant, no hi ha incidències importants més enllà de les esperades. Les constants del pacient estan estables, tant les hemodinàmiques com les respiratòries com les metabòliques que hem estat analitzant. La temperatura ja han aconseguit que ja estigui a temperatura normal. Si es manté tot així, quan acabem de tancar i solten un altre cop la isquèmia, es plantejarem despertar-lo en suavitat, en seguretat i en confort, abans de traslladar-lo a la unitat de reanimació. The operation is finished. You are in the operation room. Open your eyes, please. Hola, hello. Mira el moco. Open your mouth, please. All is okay? Yeah. ¿Estamos listos para girar? Venga, a la de 3, 1, 2, 3. Cuando digamos a la de 3, trasladamos lateral. 1, 2, 3. Giramos, perfecto, como si lo hubiéramos hecho cada día. ¿You're okay? ¿Sí és? En situació de seguretat, hem extubat, desconnectem del respirador, aspirem secrecions i ara fem un trasllat segur a reanimació para continuar las curas críticas. Equipo, ha sido casi un placer, como siempre. El placer es fuera, aquí el casi ya es lo máximo, o sea que perfecto. Nos vemos. Have you pain? No, perfect, no pain. ¿Qué lo dudaba? No pain. ¿Qué lo dudaba? No pain. ¿Nem? Bueno, equipo, hasta otra, un placer. I una enfermera de quiròfan que ens acompanya per garantir que el trasllat sigui correcte i segur. ¿Qué? Bien.
Hola Nacho, ¿qué tal? Cama nueva que hemos ingresado del quirófano 4 a un señor hipertenso, enfermedad diverticular, bloqueo femoral, femorocutáneo, unipac y después una intra con morfina. Le hemos hecho una anestesia general, ¿vale? No ha habido ninguna complicación más. Que le vaya muy bien, caballero. Cuídese mucho. Entiende español. O sea, le hablamos en inglés, en mi inglés lo que he podido. Exacto. Ningún problema. Bien comunicación y colaborador el hombre. Gracias. Hasta luego. Un placer. I gran trabajo, sigue així. S'ha despertat bé, estable, conscient orientat i sense dolor, que és l'objectiu. Una feina feta. Ara el que faig habitualment, si tinc temps, soc el referent d'anestesiologia del pacient politraumàtic i m'agrada passar una mica per urgències. Ja sé que no ha passat res gros, perquè si no ho haguessin dit, però és costum personal meva i m'agrada passar físicament i veure que estigui tot correcte, que no hagi res actiu ara, perquè hem acabat a una hora bona i així puc dinar tranquil. El quiròfan programat ja acabat i aquest és un espai que hem renovat fa 2 anys i mig, que per mi és una joia de l'hospital, que ha fet una gran inversió, un gran esforç, una institució i que se ha posat en el top, que es el que tocaba al Trauma Center. A ver si está la supervisora, la saludo. Hola Yolanda, ¿qué tal? Quería preguntar si todo bien. Ustedes dos, que está diseñado para urgencias. Si no hay nada más, nos vemos, ¿eh? Gracias, hasta luego. Es Yolanda Parrilla, que es la supervisora de urgencias del Hospital de Trauma. Doncs mira, agafar el tàper, aprofitar per a dinar, encara estic a temps, i després anar a la URPA, perquè tinc tarda d'URPA avui, no tinc reanimació, tinc tarda d'URPA, rebent pacients que acaben més tard de quiròfan i els que queden pel dematí per donar l'alta. Fins a les 8, 9, 10, quan acabi. Què dinem avui? Aviam. Una mica d'arròs blanc basmati i una de tonyina. Sí, suficient. I a mitja tarda ja prenc una mica de fruita que tinc i ja és suficient per això. Moltes gràcies. Vinga, fins ara. Hola, què tal, Marc? Mirant la nada, no? Sí. Mirant la URPA. Mirant la URPA, només queda res. Ja he acabat el programa quirúrgic aquest matí, he dinat tranquil·lament aquí a la sala d'estar que tenim i m'he incorporat una mica abans de les 3 i ja m'han passat 7 pacients que estaven ingressats des d'aquest matí, alguns ja les he fet l'alta i és una unitat de menor complexitat que la reanimació, que és la unitat que hem vist abans, i són cirurgies en principi menys agressives. Llavors ara el que has de fer és supervisar aquestes altes, que estiguin estables, veure què pacients han de vindre aquí postoperats i coordinar-me amb l'equip de reanimació i de guàrdia de tarda, entre aquí pacients de programada van a reanimació o acaban a la URPA. Es normal, esto dura horas y hasta mañana la cara estará bastante inflamada. Paciencia, ¿vale? Es una cirugía incómoda pero con muy buenos resultados, ¿de acuerdo? Todo correcto. Bien, pues aquí tenim a Cristina, que és una infermera que ja porta temps amb nosaltres aquí a la URPA i està fent una mesura per veure les medides de la bufeta urinària i si hi ha una retenció d'orina o no, perquè això condicionaria l'alta. El paper de les infermeres és aplicar el tractament que està prescrit per als metges d'anestesiologia i reanimació, controlar els constants, qualsevol cosa ens avisen i supervisar les cures del postoperatori immediat abans d'anar a planta. Doncs la feina d'anestesiologia ja ho heu vist que és molt llarga, va des d'una consulta del preoperatori, anàlisis, el que passa dintre quiròfan, el que passa en el postoperatori és molt complexa, té un esforç intel·lectual i a part habilitats tècniques, com altres especialitats, ni més ni menys, però sí que a vegades pot tindre la sensació de que passa una mica desapercebuda o inclús pots tindre la sensació que sigui una feina algo invisible. I això passa perquè el pacient, quan ve al quiròfan, de seguida comencem una sedació i a vegades s'obliden de com han arribat i el que hem fet amb ells i després el que estan obsessionats és per el resultat de la cirurgia, que és lògic. Però penso que no és tan important tindre una sensació o una voluntat de protagonisme, sinó que són responsables d'una part molt important de la salut del pacient i que tota la cirurgia moderna, tota, des de la cirurgia menor fins al trasplantament més bizarro i més extraordinari que puguin fer, tot passa perquè l'anestesiologia juga un paper molt important i cada cop més adient a les tecnologies modernes que faciliten tot el trànsit d'aquests pacients per aquest tipus de procediments. Faré l'ingrés nou que ha vingut, d'una fractura de clavícula, una cirurgia que no és gaire agressiva, i faré l'alta de l'altre pacient. I així estaré fins les 8, 9 o 10 que acabin ja la programació quirúrgica i estiguin els pacients en el flux del postoperatori. Com t'has sentit aquest dia que t'han seguit una càmera? Sí, ha sigut entretingut i una experiència nova. Encantat, i molt agraït.